coses. Aquestes imatges repeteixen avui a totes les escoles de les Balears. Més de 173.000 alumnes tornen a classe a partir d'avui. El nou curs ha començat sense incidents, però s'espera més volum de trànsit i alumnes a partir del pròxim dilluns. Bon dia. Els centres i la Conselleria d'Educació han pactat un inici esglaonat per així poder garantir la màxima presencialitat en el tercer curs marcat per la pandèmia. Dels 173.000 alumnes que s'estrenen aquest curs, més de 1.200 ho fan a Formentera, que també té noves escoles. Aquesta, situada a Sant Ferran, té capacitat per a 450 estudiants d'infantil i primària. A Alcúdia també arriba el curs amb novetats. L'escola Puig de Sant Martí, inaugurada poc abans d'acabar el curs anterior, acull avui els seus alumnes. Són 125 infants fins a quart de primària i l'any que ve s'incorporen els de 5 anys. I quan avui el preu de la llum assoleix un nou màxim històric amb 152 euros al megawatt hora, les Balears rebran 40 milions de fons europeus per subvencionar i potenciar les energies renovables. El govern ha presentat un primer paquet d'ajudes a la transició energètica destinat a fomentar l'autoconsum. El proper dia 20 es podran començar a demanar les subvencions. Demà es compleixen 20 anys d'aquestes imatges dels atemptats de l'11S als Estats Units, un fet que van canviar el món. També afectaren la seguretat a l'hora de viatjar. Gestos ara mecànics, com llevar-se les sabates abans dels exhaustius controls de seguretat, començaren poc després d'aquests fets. El mes passat, una vintena de cavalls de raça menorquina es van vendre arreu del món, amb uns preus que oscil·len entre els 1.200 i els 40.000 euros. Ara, per ajudar els criadors a vendre millor els seus exemplars, s'ha posat en marxa una nova eina de promoció. És aquesta, mira. En Lluc Llobet és un poltre i l'hem agafat en plena sessió de fotos. Una professional especialitzada en retratar cavalls fa les imatges dels animals que arribaran a potenciar els clients de França, Alemanya o els Estats Units. Els esports, bon dia. L'entrenador del Mallorca, Luis García Plaza, sortirà a guanyar demà a Sant Mamés contra l'Atlètic, però al mateix temps el tècnic rebaixa l'eufòria. El aficionado del Mallorca, y además lo digo a la cara y mirado, tiene que pensar que el Mallorca, lo lógico es que pierda. Y si piensa que lo contrario, está equivocado, y se lo digo a la carita. Pel partit de demà, l'entrenador confirma les baixes per lesió dels defenses Raillo i Russo. I els darrers fitxatges, Matthew Hoppe i Canning Lee, debutaran a Sant Mamés. El tenis respon. Podrían debutar, sí, podrían jugar al principio, pueden estar en el banquillo y salir. Están los dos físicamente mentalizados para poder aportar cosas si tienen que hacer. He venido para decirte que... I amb aquest emotiu vídeo recordant el president Miquel Jaume i sota el lema Per tu, per nosaltres, el Palma Futsal ha presentat avui la campanya d'abonats per aquesta temporada. El preu van dels 60 euros al carnet infantil fins als 200 al pack familiar.